Saluda! No, aquest és curtet, mira. Que es una iglesia moderna.
menjarem, si no, queda bé. No, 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 deixa'm, deixa'm. No, més amunt. Que, més que res perquè s'acaba la via. S'acaba aquí? Sí. Jo crec que si t'has plaig obreros, mira, això t'ho estarà més tirant. Sí, però no, no hi ha res aquí. Com que posen obreros que no són de no són d'aquí? No són d'aquí. Has quedat bé amb obreros, que és el que fer per al mar. Bueno, que la terra té de meva, de meva. I va anar aquí, està publicitat. Ui! Cuidado que sube el talgo, ¿eh? Ojo las cabezas.
la cinta, pero...